Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. Massanet decideix prepara la consulta sobre la independència de Catalunya. El SUM cau davant d'un rival directe. Massanet decideix prepara la consulta sobre la independència de Catalunya. Aquesta setmana s'ha constituït a Massanet una plataforma amb el nom de Massanet decideix per a fer la consulta sobre la independència de Catalunya. La nova comissió ciutadana demanarà el suport del consistori massanetenc i farà els preparatius per a dur a terme la consulta el proper mes de febrer. Un cotxe volca a la C35 entre Massanet i Vidreres. Un cotxe que circulava en direcció Massanet per l'autovia C35 va perdre el control i va volcar en topar contra la mitjana. L'accident va provocar cues mentre els bombers treien l'ocupant del vehicle, que només va fer-se ferides lleus. Esports, hoquei. El SUM cau davant d'un rival directe. El desplaçament a Galícia del SUM per jugar contra el Cerceda, rival directe, no va portar resultats positius pel conjunt massanetenc. El resultat final va ser de Cerceda 3, SUM 1. La taula classificatòria de l'Hockey Lliga queda de la següent forma. 6è, Lloret, amb 19 punts. 11è, Blanes, amb 10 punts. 12è, GIG, amb 9 punts. 16è, SUM, amb 4 punts. Futbol. El Massanet Atlètic s'endú el derbi massanetenc per golejada. A la 13a jornada futbolística de tercera territorial van enfrontar-se el Massanet Atlètic i el Massanet La Fira. El Massanet Atlètic va endur-se els 3 punts per golejada. Els resultats van ser següents. Massanet de la Selva 3, Calaguidó 0. Massanet Atlètic 11, Massanet La Fira 1. Mirant la taula classificatòria trobem les següents posicions. 13è, Massanet Atlètic amb 13 punts. 16è, Massanet de la Selva, amb 7 punts. I 18è, Massanet la Fira, amb 0 punts. El temps. Continuen les temperatures suaus. Les temperatures s'han mantingut relativament suaus al llarg de la setmana, llevat del dimarts i el dimecres, que van deixar febles gelades al matí. S'han alternat els núvols i les estones de sol. El dijous va mantenir-se tapat tot el dia. La temperatura mínima ha estat d'un grau, mentre que la màxima va arribar als 16 graus centígrads. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns, 7 i 13. Dimarts, 2 i 12. Dimecres, 1 i 12. Dijous, 9 i 14. Divendres, 5 i 13. Dissabte, 4 i 13. I diumenge, 8 i 16. Bé, això està tot per aquesta setmana.